Per a nosaltres el problema de la UB21 sempre és l'efecte barrera que té i la manera en què divideix el territori. Ampliar-la suposa augmentar aquest efecte barrera i el pitjor de tot és que, a pesar de patir aquesta infraestructura, no poden beneficiar-se d'ella en aquestes condicions. Albuixec és un dels pobles més perjudicats avui en dia de les infraestructures. L'Escollera, l'autovia, el polígono, la via convencional i si ara fiquen l'AVE, què tenim que salvar de l'Horta en Albuixec? Les macetes de la terrassa. Des del punt de vista dels pobles de la comarca de l'Horta entenem que la major part dels pobles té que anar per l'interior. Per tant, deixaríem tot el traçat de l'AVE que estava previst per l'Horta, no la destruiríem l'Horta. En aquest sentit estem treballant els pobles i anem a presentar un projecte alternatiu per a que s'estudie en l'estat espanyol ho estudie. És aprofitar el que hi ha, la xarxa de Rodalia, que és la línia de Renfe que va a Castelló, la xarxa de metro, que ara mateix la comarca tenim la línia 3 i la línia 1, i després l'anell verd metropolità. Jo crec que potenciat això no cal, i millorant la xarxa que n'hi ha actualment ja de carreteres, crec que no cal fer massa infraestructures noves. N'hi ha dos tipus d'horta. Està l'horta a nivell general, és a dir, que no tindria el perquè d'ocupar l'espai geogràfic que té ara i que aquesta horta està molt condicionada a la globalització i als mercats globals. I després està l'horta històrica de València, és a dir, de la Vega del Túria i la que ocupa la Real Séquia de Montcada. Aquest futur estarà molt més condicionat per l'interès general dels ciutadans, dels veïns, que no pas del mercat globalitzat. Jo crec que aquests seran dos futurs distints. El futuro del Horta es el que todos le queramos dar. No hay que perder la seña de identidad que tiene nuestra comarca con la agricultura y con la huerta, pero tenemos que seguir adaptándonos con temas de movilidad y demás. No podem fer infraestructures versus horta perquè al final en un món globalitzat guanya el que guanya, i si realment volem patrimonialitzar el nostre territori o l'horta, li hem de donar el valor que té i és productiu, no és merament paisatgístic. I si no tenim en compte els sectors principals, que són els llauradors, difícilment anem a poder contraposar una cosa respecte a l'altra, perquè entonces l'horta té la batalla perduda. No pot ser que el propietari estigui a sa casa tranquil·lament un dia pensant que el l'endemà va anar a collir les carxofes i li arriba una carta dient-li que el l'endemà té que estar en l'Ajuntament per a firmar un acte d'ocupació d'un terreno que li van a llevar. La idea és no caure en la contradicció d'aprovar una llei que protegeix l'horta i en paral·lel estar a favor d'una infraestructura que el que fa és destruir l'horta de forma gratuïta. Jo crec que tenim la responsabilitat de fer una planificació a llarg termini de conservació, de custòdia del territori i de custòdia també d'un sector econòmic que és el de l'agricultura, que hem de posar cada vegada més en valor perquè el té i perquè s'ha sigut reconegut a nivell mundial i per tant en aquesta tasca de revaloritzar l'activitat econòmica i a qui la fa possible, que són els llauradors, hem de treballar.